Este dissabte torna el Martínez Valero, un ídol de l'afició. Pacheta a la platja del Pinet d'Elx és un dels llocs preferits del tècnic que va retornar el club a primera. Així s'ha quedat el racó de Pacheta, on l'exentrenador de l'Elx carregava les piles amb la seva família i compartia bons moments amb el seu amic Enrique Hortolà. Él venía allí a relajarse y a pensar y estiraba aquí. Y en este puesto, en este racó, es el puesto que es quedaba aquí horas y horas y horas. En esta habitació, Pacheta va viure quan l'Elx es classificava per al play-off per la victòria del Depor. El día del Depor así va a ser pues, un escándalo. Pacheta va marcar el ressorgiment de l'Elx amb 2 ascensos en els 2 anys i mig que va estar com a entrenador. Pacheta, a part de bona persona, de ser molt humà, és un líder. El tècnic de Burgos volia seguir amb l'Elx. Tenia l'esperança de que estirara darrere Bragandi i diguera, continua. Ell volia quedar-se. Dissabte rebrà el merescut reconeixement de l'afició. L'entrenador no ha tancat la porta al club franjaverd. Segur que entrenarà a l'Elx i no li importaria en quina categoria perquè ell el que vol és l'Elx.